13 detinguts i 77 ferits lleus en una jornada de molta tensió a Catalunya. Els comitès de defensa de la República han protagonitzat nombroses protestes contra el Consell de Ministres que s'ha celebrat a Barcelona. Els Mossos d'Esquadra han carregat contra els manifestants que han intentat botar el cordó policial. I aquestes són imatges del capvespre. Una marxa convocada per entitats independentistes ha recorregut el centre de la ciutat comtal sota el lema «Tombem el règim». La manifestació s'ha desenvolupat sense incidents destacables. Bon vespre. El govern central ha aprovat el major increment del salari mínim interprofessional dels darrers 41 anys. A partir del 2019, el sou mínim serà de 900 euros. La mesura afectarà a 2,5 milions de treballadors. L'executiu de Pedro Sánchez ha ratificat també l'increment del 2,5% del salari dels treballadors públics. El govern espanyol també ha tingut gestos per a Catalunya. Ha condemnat la sentència de mort de Lluís Companys i canviarà el nom a l'aeroport de Barcelona. Passarà a dir-se Aeroport Josep Tarradellas. I aquí, a les Illes, desapareix el copagament farmacèutic. A partir del pròxim dia 1 de gener, els pensionistes amb una renda inferior als 100.000 euros anuals no hauran de pagar els medicaments. Ho ha acordat el Consell de Govern. Es calcula que aquesta mesura afectarà a prop de 190.000 jubilats de les Illes. Les farmàcies diuen que ja ho tenen tot enllestit per al canvi. Hisenda dona per tancada la seva aportació al règim especial de Balears i passa la pilota a Foment. Segons ha pogut saber Veter Notícies, els contactes del govern amb la ministra Maria Jesús Montero han seguit aquesta setmana per via telefònica, però les negociacions s'estan centrant exclusivament en el ministre José Luis Ábalos. Pablo Casado acusa Pedro Sánchez de trair Espanya per negociar amb el cap de la Generalitat. El president del Partit Popular ha fet aquestes declaracions a Palma durant l'acte de presentació dels candidats populars a les pròximes eleccions autonòmiques i municipals. I així han rebut els veïns de Valverde del Camino a Bernardo Montoya, l'autor confés de la mort de Laura Duelmo. Montoya ha passat a disposició judicial i ha començat a declarar davant el jutge fa poc més de mitja hora.